Catalunya en Comú Podem ha promogut la reintroducció de les restriccions de vehicles pesants al túnel de Bracons que no tinguin origen ni destí ni a la Garrotxa ni a Osona, és a dir, aquells que només van de pas. Això vol dir que es farà efectiva la restricció de circulació de vehicles de més de 7.500 quilos de massa màxima autoritzada, transports especials o mercaderies perilloses, sense origen o destí a cap de les dues comarques que connecten els túnels de Bracons. La mesura es va aprovar aquest dimecres a la Comissió de Territori i Sostenibilitat amb els vots favorables de la majoria de grups, després d'introduir una esmena d'Esquerra, l'abstenció de Junts per Catalunya i el Partit Popular de Catalunya i el vot contrari de Ciutadans. La proposta de resolució dels comuns també incluïa un punt que va ser aprovat, el d'impulsar un pla de mobilitat sostenible a la Garrotxa amb les entitats, basat en la reducció del trànsit de vehicles particulars i regulant el pas de camions. Es va aprovar amb el vot favorable de tots els grups excepte Ciutadans, que va votar-hi en contra. No va reeixir, en canvi, la proposta dels comuns d'aturar i descartar definitivament el projecte de la variant de les preses. La majoria de grups va rebutjar el punt, excepte la CUP, que va acompanyar els comuns en el seu vot favorable. El portaveu del grup proposant, David Cid, ha volgut deixar clar que seguiran treballant per aturar el projecte. Aquesta no és una proposta que neixi només de nosaltres, sinó que neix pròpiament del territori, és a dir, de la plataforma Salvem les Valls i, com deia, del Centre de Territori i Sostenibilitat. En segon lloc, tot el que justifica la variant de les preses, la variant d'Olot, és un augment del trànsit rodat. Un augment del trànsit rodat són més emissions de CO2, i això vol dir que no es complirà o que no complirem la llei de canvi climàtic.